Què tal? Nou vídeo en el canal, continuem a Tuixén i en este cas avui anem a fer la pujada a l'estació d'esquí nòrdic de Tuixén-la-Vansa. És un port que des d'ací, des de Tuixén, té 12 quilòmetres, es pot ampliar un quilòmetre més si baixem fins a baix, fins a la carretera que va a la Seu d'Urgell, però nosaltres eixirem des d'ací, des del poble, 12 quilòmetres al 6%, eixint des de 1.200 metres, arribem a 1.900, per tant, un desnivell positiu de 700 metres. I sobretot els últims 3 quilòmetres amb les rampes més fortes, que en alguns casos sobrepassen el 10%. Anem a per ell. Poble de Tuixén i pla i fins i tot una miqueta de descens. A partir d'ací ja comença l'ascens fins primer Coll de Port i després Tuixén-la-Vansa. Bé, estem arribant ja a la carretera que pujarà a Tuixén-la-Vansa. Portem 9 quilòmetres i 470 metres de desnivell positiu. Ara arribem a Coll de Port, a 1.700 metres, on hi ha un restaurant i un mirador, i de seguida ens desviem a la dreta per afrontar l'última part del port, que és la més dura. Així tenim el desvio, Coll de Port, el restaurant i nosaltres cap a la dreta a Tuixén-la-Vansa.
A veure si tenim sort i podem veure algun isard que per aquesta zona en solen haver. Allà baix, al fons de la vall, tenim Tuixén, que quasi no es veu pels núvols avui. Allà darrere, Coll de Port. I així davant el que ens queda per pujar. Bueno, ja estem quasi, ja entrem en zona d'aparcament. Portem 12 quilòmetres estrets i ahí tenim. Centre d'esquí nòrdic, Tuixén la Vansa. Metres ja, He tirat la curva de davant i ja estem en l'estació. Ahí la tenim. Doncs ja estem ací dalt, en Tuixén la Vansa, estació d'esquí nòrdic, en estiu ciclisme i rutes de senderisme, en hivern esquí de fons, esquí nòrdic, raquetes. Per cert, si voleu veure com s'esquia, vos deixo un vídeo en la descripció i podeu veure l'enllaç i entrar a veure el vídeo en hivern de Tuixén la Vansa. Al final han sigut 12,3 quilòmetres i poc més de 700 metres de desnivell. 56 minuts pujant. La veritat que hem pujat tranquils perquè estem a 1.900 metres. També l'alçada es nota i cal anar en compte per a no pillar cap pàjara ni passar-se'n de ritme i quedar-nos sense forces. I no res, deixem així este nou vídeo de Vadeports en la comarca de l'Alt d'Urgell, Tuixén la Vansa. Si vos ha agradat, ja sabeu, doneu-hi al like, subscriviu-vos al canal. Fins al pròxim vídeo!